Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida. Hola, molt bona vesprada. Ixim al carrer, des de Magazine a Telesafor. Avui dediquem el programa a parlar de memòria democràtica. I és que ja sabem que així a la ciutat de Gandia hi ha un punt d'atenció pel que fa a possibles víctimes de l'època franquista que ens situen en el cementeri municipal de la ciutat ducal. Doncs bé, avui es dona una passa més de cara a, pues, a fer un homenatge a aquestes víctimes del franquisme i sobretot amb el suport de l'Associació de Víctimes del Franquisme. Es treballa de valent des del govern de Gandia, de la ciutat ducal, també amb aquestes subvencions que arriben des de la Diputació de València. Les últimes setmanes coneixem aquesta subvenció de 40.000 euros que es destinaran als treballs de localització, excavació, exhumació, identificació dels cadàvers de les fosses del franquisme del cementeri municipal de la ciutat de Gandia. Doncs bé, parlem de memòria democràtica i, per tant, parlem amb el regidor responsable d'aquesta àrea, l'Ajuntament de Gandia, Nahuel González. Nahuel, molt bona vesprada. Hola, bona vesprada. Bueno, dir que ara parlarem amb la presidenta de l'Associació de Víctimes del Franquisme de Gandia, Núria Martín, i també amb alguns membres per a escoltar els seus testimonis de la importància d'aquests treballs i es tracta de fer memòria democràtica perquè és la primera vegada que a Gandia van prendre aquest tipus de treballs. Efectivament, parlem d'una memòria que estava soterrada, una memòria en la que no s'ha treballat des de fa 80 anys, primer en la dictadura i després en la democràcia. No es va començar a fer a aquesta ciutat en el tema de la búsqueda d'aquests cadàvers, d'aquestes famílies, d'aquestes persones, i avui en dia el que estem fent és un exercici de responsabilitat. No estem fent res més que intentar, no?, que veïns de la nostra ciutat, veïns de Gandia, veïns i veïnes, puguen tindre un lloc on enterrar un familiar que va ser afusellat en època posterior a la guerra. No, ni tan sols parlem de mitjà de la guerra, estem parlant de després de la guerra, que van ser afusellats perquè son pare o el seu iaio o la seva iaia eren regidors, eren obrers, campesins, per qüestions polítiques van ser afusellats i no només van ser afusellats injustament, sinó que a més els seus cossos van ser arreballats a una fossa comú, que és la que estem buscant, sense que els seus descendents pogueren honrar-los i tindre un lloc on plorar-los, que és un dret humà, contemplat en la Declaració Universal de Drets Humans i que qualsevol persona té dret a saber on està son pare, on està su abuelo, on està la seva persona, el seu familiar, i té dret a aquest descans. Anem a recordar que ara aquests treballs, amb aquesta nova subvenció de 40.000 euros de la Diputació de València, consta de dues fases, els treballs als quals es destinaran aquests diners. Una primera de localitzar i exhumar les restes i després ja treballs de postexcavació i identificació, no? Efectivament, parlem de que és un camí molt llarg. Nosaltres no volíem començar a excavar el cementeri sense tindre alguna garantia, no?, de que podíem trobar aquesta fossa. És molt difícil trobar una fossa en un cementeri. Les fosses que estan apareguent en tot l'estat espanyol actualment, gràcies també a les lleis de memòria històrica tant del govern central com de les autonomies, estan apareguent en llocs que són carreteres, que hi ha descendents directes que saben on està, però en un cementeri, que és un espai on hi ha altres tipus de fosses, on hi ha nichos, on s'ha construït posteriorment, és encara més complicat trobar una fossa. En aquest sentit, hem estat durant quasi un any recopilant informació de les famílies, de l'arxiu històric, de documentació, de persones de fora que ens han aportat, i una vegada replegada tota aquesta documentació per l'arxiu històric, a qui vull agrair també la seva col·laboració, sobretot a Jesús Alonso, a Bernat Martí, després de recopilar aquesta informació, amb l'impuls de les famílies que han creat una associació per a reivindicar aquest dret humà, com he dit abans, hem aconseguit primer en una primera fase de búsqueda a través de georradar, que va donar un resultat positiu. Cal dir que hem de ser prudents perquè el georradar indica que n'hi ha
moviments sísmics, que és molt probable que estigui allà la fossa, però no ens dona la garantia al 100%. Però una vegada hem tingut aquest resultat positiu del georradar, ara entrem en la següent fase, que comença amb una excavació, amb unes cates dins del cementeri, en les zones que el georradar va donar resultat positiu, sí. Ahí farem les cates per veure si apareixen els cossos. En el cas de que apareguin els cossos, que seria una alegria grandíssima, jo crec que en això ja podem estar més que satisfets, comença la següent fase, que és l'exhumació i la posterior identificació, que ahir és cert que avui en dia encara és molt complicat poder identificar als cossos, aquests ossos són molt difícils d'identificar perquè la tecnologia avança molt amb l'ADN, però estem parlant de descendents que a vegades són nets, que n'ha que desenterrar a altres fills per a poder verificar de qui és cada resta, van a Madrid, aquests resultats, se treballa a Madrid i confiem que si apleguem fins al final, fins a la identificació, podem tenir un resultat positiu. Però en qualsevol cas, l'objectiu inicial de l'Ajuntament de Gandia i de les famílies és trobar la fossa. Tenim fills directes d'aquestes persones afusellades que avui en dia el seu somni és trobar a son pare, i en aquest fet històric jo crec que ja podríem estar satisfets. Per tant, comencem ara una fase més. Jo estic molt orgullós i el govern de Gandia està molt orgullós d'aquesta búsqueda. No busquem venjança, no busquem fer mal a ningú, sinó tot el contrari, donar descans a uns veïns i veïnes que fa 80 anys que en molt de silenci han estat aguardant aquest moment històric. Vostè ha fet referència fa un any, pràcticament de novembre del 2019, era quan començaven aquests treballs de prospecció amb el georradar en el cementeri, que van detectar, van ser quatre zones que eren susceptibles, no?, de comptar amb fosses comunes. Correcte, n'hi havia quatre zones on vam investigar i les quatre pareixia que n'hi havia moviments importants. N'hi ha una zona que és la més important, on anem a centrar-nos ara en la primera fase de cates i d'excavació, que és la zona on el senyor Albero, on este fill directe, com us deia abans, d'un afusellat, ell recordava que li havien contat que allí estava son pare. Per tant, en el seu testimoni, pràcticament, ens hem basat a l'hora de buscar aquesta zona i el georradar va donar-te un resultat positiu. Per tant, començarem per ahí, però anem a les quatre zones on possiblement puguen estar les fosses, la fossa o les fosses, tampoc ho sabem si van ser arrollats tots els cadàvers a una mateixa fossa o es van diversificar en diverses, però anem a buscar primer allí i anem a tindre molta esperança i molta dignitat al costat de les famílies per esperar un resultat positiu. Seguim parlant avui d'esta qüestió interessant, que és un fet històric a la ciutat de Gandia, que moltes famílies esperaven, però se sumen a aquesta xerrada representants i membres d'aquesta associació de víctimes del franquisme de Gandia. Ja veuen, continuem amb aquesta xerradeta al voltant de la memòria democràtica i el que dèiem, volíem conèixer la valoració, l'opinió i aquests testimonis per part d'alguns membres responsables de l'Associació de Víctimes del Franquisme de Gandia. La seva presidenta, Núria Martí. Bona vesprada, Núria. Bona vesprada. Com a vocal també ens acompanya Victòria Reig. Victòria, bona vesprada. Hola, bona vesprada. La seva filla és secretària, la filla de Victòria, Aina Tarrasó. Aina, bona vesprada. Bona vesprada. Bueno, continua Nahuel com a regidor de Cultura amb nosaltres. La primera, com a presidenta, la primera pregunta, en marxa d'aquests treballs, en aquesta segona subvenció de la Diputació de 40.000 euros per a treballar, extraure l'excavació, la identificació de les restes, suposa que un moment molt, molt esperat, no? Home, esperaíssim. A part de... Des de que fa un par d'anys que va sorgir l'associació, ja no partim d'esta data, partim des de fa 80 anys, exactament, que esperem este moment. Per tant, ha sigut, fa dos anys es va crear l'associació, suposo, per a facilitar la gestió i agilitzar els treballs, no? Sí, claro, perquè una persona sola és impossible. Intentem pues això, formalitzar una associació i ja fer més visibilitat al problema. Claro. I Núria, en el teu cas, parlem del teu iaio? Sí, el meu avi, per part de mon pare. Quan li deien, com recordes aquests moments? Com es parla en la família? Sempre s'ha parlat de la família? No, en el meu cas... Li deien? Li deien Manuel Martín Collado. Ell era pintor, el van afusellar en 32 anys. L'únic que sabíem en ma casa, perquè ma abuela mai es va contar res. Vale, va anar a haver un silenci absolut, molta por per part d'ella i per protegir el meu pare. I així n'ha sigut, i sempre no sabien res més, sols que va estar presoner en l'escola Pia i al cap d'un temps el van afusellar. D'ahir vaig partir.
Sí. I no, no motius, raons, perquè va ser després de la Guerra Civil. No, no sabien motius. Ja a partir jo d'investigar un poquet és ja quan me vaig enterar, vaya, però van partir d'ahí. I en el vostre cas, Victòria, també una opinió. Suposa que satisfacció absoluta en veure com avança aquest treball que està realitzant-se des de l'Ajuntament de Gandia, a més de subvencions també de la Diputació de València. És més que satisfactori veure que s'avança, no?, en posar justícia en aquella injustícia del franquisme. Sí, la satisfacció no és absoluta fins que sapiguem on estan i puguem decidir què fem en les despulles dels nostres avantpassats. Clar, veure que comencem a manejar-nos és molt important. Són 81 anys des que van afusellar al meu avi. I no s'ha pogut fer res, se vivia en un silenci absolut, era un... Molta por. Molta por. El seu avi, com li deia? El meu avi era Benjamín Bravo Morales, era pastisser i alcalde de Gandia va ser també, socialista. I es confia que, clar, estarà en una d'aquestes possibles fosses de comunes del cementeri, on està l'actual cementeri de Gandia. Està en una d'elles. Si es podrà arribar a les seues despulles, no ho sé, perquè la localització no ha sigut definitiva, diguem. Sí. Falta poder fer altres sondejos. No sé si se faran o no se podran fer, o no ho sé. De moment espero que estiguin en una de les fosses que se van a excavar ara. Comentàvem, Aina, tu eres filla de Victòria, el teu besavi és el que va estar afusellat en la postguerra, després de la Guerra Civil. Clar, com a persona jove, com vius tu aquesta situació? En ta casa també estaves formant part d'aquesta lluita, entre cometes, per a posar justícia a aquestes persones afusellades després de la Guerra Civil en el franquisme. Com a jove, com veus tota aquesta situació? Jo crec que jo ho he viscut d'una manera diferent, jo ho he viscut d'una manera un poc més oberta. Clar, ma mare, per exemple, sí que ha viscut tot aquest silenci, tot aquest amagar-ho, no parlar del tema, pel que poguera passar. Jo això no ho he viscut tant. Perdona, no t'acabes de desfer d'aquest impuls, diguem, inconscient de cuidar, de... No parlar massa clar, a veure en qui parles, a veure si t'interpretarà mal. Encara mos queda unes resialles d'eixa por. Disculpa. Sí que és de veres, és aixina. Encara mos para molt parlar del tema, intentar ser molt, molt prudents. Aida, comentaves, sembla curiós. Eixa por és sereda, també, pense jo. Sempre l'anar en cuidar o també... Cuidado en no ofendre, que el que pugues dir o el que pugues opinar pot ofendre a persones d'altres colors polítics. Jo això ho he viscut, però crec que ja he arribat jo ja soc d'una generació que ja no ho fem, o no ho fem tant, almenys. Nahuel, sembla mentira que el que comentava Victòria, que avui en dia encara tinguen dins eixa por del primer acte que és por. Totalment. Jo crec que la societat... Que hauran passat. Jo soc un gran defensor, no?, de que la societat civil sempre té que anar o va per davant, a vegades, de les institucions. I en aquest cas, que les famílies s'hagin organitzat i estiguen siguent una peça fonamental en aquesta búsqueda, jo crec que ens ajuda a les institucions a poder impulsar amb elles la justícia. No? Cal recordar que són víctimes i a vegades sembla que increïble, no?, que puguen tindre por persones que són víctimes. Jo crec que el primer reconeixement, no?, que hem de fer i hem fet i estem fent i cal reivindicar és que la societat es considere víctimes d'una injustícia i que no tenen que tindre por a res, sinó tot el contrari, tenen que tindre tot el carinyo, tot el suport de la societat en general per a poder avançar. Perquè si una societat que li crea pors a les persones que són víctimes no és una societat democràtica. Per això parlem de memòria democràtica, perquè serveix per avançar i perquè en un futur no puguen tornar a passar aquestes atrocitats tan grans que se van cometre i que avui en dia, si no busquem, no, o fem justícia, som també còmplices d'això. Jo no sé, jo voldria que comentàreu, vosaltres tres,
com es queda el cos quan veiem, hem vist aquestes situacions de certes formacions polítiques que utilitzen estos treballs per a recuperar aquesta memòria democràtica per a fer baralla política? Perquè es tracta de donar justícia i un reconeixement a les víctimes, res més. Jo és que personalment és que no ho arriba a entendre, per a mi no ho arriba a entendre, és que no sé, perquè veig totalment increïble que les persones puguen pensar així i ser tan retorcides, no sé exactament. Clar, utilitzar-ho com a baralla política. Jo volia dir, ells col·loquen en el nostre interior una cosa que no ha existit mai, que és el revanchisme. No n'hi ha ningú revanchisme. Jo sols vull a m'agüelo. Vull saber on està, simplement, i fer en ell el que decidim els familiars. Simplement això. I n'hi ha altre argument que també es grimixen contínuament, que és l'econòmic. I jo m'he parat a pensar, bueno, si haguera mort de mort natural, a m'agüelo li haguera tingut que pagar 40 i pico anys de viudetat. A mos tios i a ma mare, X anys d'orfandat. A èpoques d'ara, a valor d'ara, serien molts diners. I si anem mirant víctima per víctima, són molts diners. Llavors no furtem res a ningú, a ningú. I si es tingueren que traure de la butxaca, crec que es trauríem en la mida que cada un puguem, perquè ja sabem que econòmicament no som tots iguals, clar. Però aquest revanchisme i aquest esgrimir lo econòmic, no. Bueno, cal recordar, no, que jo també és important, que aquesta búsqueda de la fossa, aquest projecte que ara estem aprovant, ve de molt de temps abans de la pandèmia, portem molts anys treballant, que a més tenim a la Diputació que ens ha ajudat, i la veritat és que cal agrair, no, que a vegades les institucions superiors a l'Ajuntament, com és el cas de la Diputació o la Conselleria, estiguen donant aquests recursos en aquests moments, no? Però són projectes que venen de molt de temps, que estan executant-se ara i que estem orgullosos de fer-ho, però que en aquest sentit són de llarg termini. I efectivament, hi ha altres països, com Alemanya, on les víctimes de l'Holocaust, per exemple, tenen una prestació. En aquest cas, ni tan sols les víctimes estan demanant un subsidi ni res d'això. Estan demanant algo tan simple com poder trobar als seus familiars, que és un dret, com he dit abans, un dret humà democràtic, que està també contemplat per part de la Unió Europea com a que Espanya ha de fer-ho. Clar, i l'administració pública està obligada a complir aquestes normatives. Efectivament, nosaltres estem obligats a escoltar a les famílies, a les víctimes, i buscar aquesta fossa com estem fent actualment. Aina, els teus companys, companyes, amics, amigues de la teua edat, suposa que tot el recolzament són conscients, però allò que diuen que la joventut moltes vegades passa de tot, però jo suposo que no, que parleu entre vosaltres, a veure, és el tema alguna vegada en alguna conversa? Jo és que justament la gent en la que m'ha manejat sempre i en la que m'he relacionat sempre han sigut persones activistes, que militants, exacte. Per tant, sí, per supost que s'ha parlat del tema i que donen suport. Jo no sabria parlar-te en nom de tota la joventut o tota la gent de la meva generació, però clar, la gent en la que jo m'he relacionat, sí, clar. Gent conscienciada. Jo no sé, en casa, Victòria, la seva dia que era el seu iaio qui va ser afusillat, la seva iaia, recorda vostè en casa com va portar esa injustícia, si ho tenia assumit o com ho va dur, com va viure en esa injustícia? Jo crec que la mateixa por li ho va enterrar molt fondo, i fins que jo no vaig ser més major que adolescent no me va dir res. De tota manera, jo guardo un record de m'agüela com una persona alegre, que quan me va contar tot el que havia passat no entenia com havia pogut viure d'aquesta manera, tan alegre. Ho fa el caràcter, perquè ma mare era igual. El que passa és que quan nomenaven a son pare, pues... Sí que passa, el germà major de ma mare sí que va tindre una vida, com te diria, completament dependent d'aquest sentiment de desconsol. Va ser una persona molt trista, molt, tota la seva vida.
també era més major i ho va viure més directament, sí, i més, va tindre més consciència. Núria, vostè comentava que era el seu iaio, el pare per part de pare de mare. Pare, per part de pare era. Iaio patern, el pare. Sí. Jo sé, son pare, el de vostè, i la seva iaia. No sé com, si alguna vegada vostè era conscient de com comportaven aquesta situació. Home, jo a casa era un poquet un tema tabú, val? Perquè és que intentaves parlar en la meva iaia i es tancava. Es tancava per complet. Ella, al contrari que la iaia de Victòria, sempre havia sigut molt, para molt reservada, vale? I un poquet seria. I de jove no ho entens, després va passant el temps i hi ha una maduresa, dius, home, que era impossible la dona que poguera ser un poquet més alegre, no?, en tot el que va passar. Sí. I mon pare, pues clar, ell tampoc va preguntar mai. Va ser el silenci, saps? I per això esteu vosaltres ací ara, per a trencar aquest silenci, junt al recolzament de l'administració pública. Per supost, clar. I donar, jo que sé, un poquet de dignitat, no?, a aquests familiars. És recuperar la justícia per a les víctimes i ajudar a les famílies. Mireu si és fort, no?, que estem parlant d'un alcalde, val? Totes les persones afusellades, evidentment, que tenen tot el recolzament i s'ha de reivindicar, no?, i hem de treballar-ho, però parlem, per exemple, d'un alcalde, no?, de Gandia, que va ser afusellat i que actualment no se sap on està. Imagineu-vos la gravetat de l'assumpte, no?, i la importància no només d'esta búsqueda dels cossos perquè les famílies tinguin aquest descans i aquest dret, sinó també la memòria. Ahí n'hi ha que treballar moltíssim i per això també és molt important, no?, els mitjans de comunicació que vos impliqueu, que en aquest cas se puga veure i se puga escoltar els testimonis en primera persona perquè la ciutadania puga saber que darrere de moltes vegades d'aquestes discussions, que jo estic segur que són minoritàries perquè la major part de la ciutadania sí que està d'acord en que se faça aquesta justícia, val? Però que a vegades darrere d'algunes declaracions malintencionades n'hi ha persones, n'hi ha històries i també n'hi ha a vegades càrrecs públics electes que en un moment donat van contribuir a millorar aquesta ciutat i van ser afusellats i abandonats en una cuneta que és molt, molt, molt fort. Així és, per això nosaltres volíem en este test de magazine donar veu. Hem vist tres generacions diferents de víctimes, de famílies de víctimes del franquisme, així a la ciutat de Gandia. Esperem que vagin a bon ritme, que segur que és així estos treballs, per arribar a identificar les restes i que es faci justícia i tornar aquesta dignitat a aquestes persones afusellades de manera injusta. No voldria deixar de dir l'agraïment que sentim per tot el que s'està fent per els nostres avantpassats. Molt d'agraïment a qui siga que vaig a col·laborar, administració, particulars, qui siga. Està responent al vostre treball des de l'Associació de Víctimes del Franquisme de Gandia. Núria, Victòria, Aina, Nahuel, moltíssimes gràcies per compartir amb nosaltres aquests testimonis, que és part de la nostra història que hem de recordar, no hem d'oblidar, per a que no es torni a repetir. Moltes gràcies. Gràcies a tu. Posem nosaltres el punt final. Ja volíem dedicar aquest homenatge i reconèixer el treball que està realitzant-se i que està duent-se a terme en el cementeri municipal de Gandia després d'aquest georradar que va detectar la possibilitat d'existència d'algunes fosses comunes on van ser reballats, per dir-ho clarament, els cossos d'aquestes persones afusellades de manera injusta, afusellades directament durant el franquisme després de la Guerra Civil. Posem el punt final. Estarem pendents d'aquests importants treballs que suposen una fita històrica en la ciutat de Gandia. Fins al pròxim magazín. Amics i amigues de les biblioteques de Gandia, participe en este calendari d'advent recomanant-vos un llibre. En este cas es tracta d'un assaig escrit per Michel Ignatieff, titulat Fuego y cenizas, on l'autor, que és un intel·lectual, un catedràtic de Harvard, dona un pas i participa de la política, en este cas convertint-se en líder del Partit Liberal de Canadà. El llibre tracta aquesta experiència, com passa de la intel·lectualitat a la pràctica política diària
I és molt recomanat per a tots aquells que ens interessa la política, que ens agrada la política pràctica i per a totes aquelles persones que tinguin un poc de curiositat al voltant de, pues, ixe pas, no? De les aules a la política activa. Vos el recomano molt i vos desitge un bon Nadal. Hola, sóc Daniel Jiménez, un dels bibliotecaris de Biblioteques Gandia. I en aquesta ocasió vull recomanar-vos un llibre molt especial per a mi. Josep Camarena i l'ocàs del món rural, escrit per Ignasi Mora. Aquest llibre em sembla molt interessant per a tots aquells que vivim en la Safor, doncs sorgeix d'unes converses i una passejada entre l'intel·lectual i professor Josep Camarena, ja jubilat, i el periodista i escriptor en actiu d'una altra generació per edat, Ignasi Mora. Com vos dic, Ignasi Mora i Josep Camarena fan una passejada pels pobles de la Safor i Josep Camarena va comentant amb Ignasi Mora com ha canviat la societat d'aquells anys de la postguerra a el moment és que es dona aquesta interacció, que és en els anys 80. D'aquestes converses podem extraure la història dels nostres pobles, els costums i fer una mirada enrere que mai no ve mal. A més, l'any que ve serà, el 14 de gener, serà el centenari del naixement de Josep Camarena i, com a sorpresa, Seic Alfons el Vell va a regalar aquest llibre a les persones que s'acosten ací, a la Biblioteca Central, oficina del CEIC Alfons el Vell. Espero que disfruteu amb aquesta lectura. Vols comprometre la felicitat i la tranquil·litat de ta casa amb uns tristos 100 megues? Doncs ho tens més fàcil que mai i es pots multiplicar per 10 fins a 1.000 megues. T'oferim en Adamo i és que volem enamorar-te amb la fibra més ràpida, sols per 36 euros, preu definitiu, no sumem més. I a més, si crides ara, ho tindràs a meitat de preu fins a final d'any. Adamo, la fibra més ràpida.